Aquesta idea va ser del seu autor, eh? Vull dir, va un dia en una reunió va comentar què us sembla, si els dibuixos aquests fem alguna cosa per intentar poder recollir diners i tal per l'altre llibre, per el segon llibre. A mi m'agrada dibuixar, m'agrada i em relaxa molt aprofitant això i fent una mica d'explicació del que és cada dibuix, pues hem decidit fer aquest llibre. I què diu una mica la constància, la memòria històrica i tot això? De fet, el que nosaltres fem és recuperar aquesta memòria històrica de lo que és el barri. Coses que s'han perdut i que la gent ara no coneix, per exemple, doncs Can Cargol, que era una masia, l'última masia que quedava al barri, que la van tirar a terra, una altra que és lamentable el seu estat, i que també en el dibuix es transcriu tal com està, és la de Can Carol, també de la plaça de Farigola. Una altra també és la casa Moruna, no llançaran en terra, no l'enderrocaran. Vull dir, això també ha sigut gràcies a la nostra reivindicació i també és un dels dibuixos que també està present, no? O sigui que aquestes per nosaltres són les que tenen més valor, les que nosaltres hem estat reivindicant i que s'ha fet alguna cosa i les que s'han perdut i no es tornaran a veure.